En aquest vídeo instal·larem el Google Pinyin per escriure en xinès en un ordinador on no podíem escriure en xinès. Posem Google Pinyin input i ens ofereix l'input, que és la manera d'introduir informació, i anirem a aquest, el que està escrit en xinès. Això només serveix pel Windows, per tant Ubuntu no serveix. Ara està marcat per defecte l'opció estàndard i ens servirà per nosaltres. Ara esperem que es baixi i després haurem de contestar les preguntes. Farem l'opció, li diem que sí, li donem permís, estem d'acord, marquem endavant, farem tot això perquè volem l'opció bàsica. Si no ens ho marca, no ho marquem. Ja veiem, ara en principi hauríem d'anar a l'opció de llengües i el tindríem, Llavors, per exemple, marco xino, en aquest cas la configuració de l'ordinador és aquesta, i ja puc escriure, a veure, veiem les opcions, els diferents caràcters que responen al pinyin de wo, agafo l'1, que és primera persona, i aviam com posaré wo punan, woman punan, nosaltres no podem, doncs wo, la primera, pu, que és bu, la primera també, nang, que també és la primera, Són caràcters molts més utilitzats. I aquí ja tenim totes les opcions, val? Molt bé. Ara, en aquest ordinador, amb el control espai, canvio a anglès. Anglès, normalment jo no escric en anglès, i els catalans normalment no escriuen en anglès, per tant tindrem problemes amb els accents. Si vull tornar al català, per exemple, vaig a la barra, el desplegable, i trio català. I ja ho tinc, I quan jo vull tornar al xinès, el mateix, sí? L'opció de control espai només em canvia de xinès a anglès, d'acord? I amb això ho tindríem tot,